Una arribada singular per un equipament pioner al Parc Ciclista del Llobregat. El president Montilla ha inaugurat avui aquest espai professional que compta amb circuits de carretera i BTT i que ha reunit els amants de la bicicleta de la comarca. En aquest context, el cap de l'executiu ha recordat la consolidació i referència dels clubs a Catalunya i l'important paper que juguen les federacions esportives. A això ens hem dedicat també des del govern, des dels governs locals i des del govern de Catalunya, a donar recolzament al teixit associatiu, a les entitats esportives, a les federacions i a tractar també que el nostre país, com no, disposi de les instal·lacions per a la pràctica esportiva. Amb una inversió de més de $500.000, el parc ha estat promogut pels ajuntaments d'Esplugues, Sant Joan d'Espí i Sant Just Desvern i donarà servei també a Cornellà. La gestió anirà a càrrec de la Federació Catalana de Ciclisme i tindran cabuda diferents usos: abonaments per a ús individual i familiar, entrenaments federats, escola de ciclisme i competicions federades i de tipus popular. Està prevista, a més, la instal·lació d'un sistema d'il·luminació bàsic perquè es pugui utilitzar en horari nocturn per a entrenaments. Tot a punt, doncs, per a la pràctica d'aquest esport de forma segura i regulada.